Bon dia, som els nens i nenes de 3è i 5è de l'escola Bernal de Boit, del barri del Bon Pastor. Us volem presentar el treball que hem realitzat sobre l'aire. Durant diverses sessions ens hem reunit les dues classes i hem anat experimentant coses noves que no sabíem. Podem demostrar que l'aire és matèria? Aquesta és la pregunta que es vam fer i vam decidir treballar 3è i 5è junts. El trimestre passat havíem estudiat que tot el que s'envolta és matèria, és a dir, té pes, té volum i pot ser captat pels sentits. Llavors ens vam preguntar, però i l'aire el captem amb els sentits? Pesa? Ocupa espai? Ho havíem de demostrar. Conversem tots junts i va sortir moltes idees. El notem a la pell quan es mou. El movem amb la mà, amb objectes, si així el notem. Però no podem demostrar que ocupa espai. Observem, toquem i experimentem amb botelles de plàstic, amb tap, sense tap. Vam arribar a una conclusió. Quan no hi ha tap, costa poc apretar i quan sí n'hi ha, costa molt. L'aire fa força. L'aire ocupa espai i quan apretem, l'ampolla fa que l'espai que hi ha sigui més petit i necessiti sortir. Després de fer les conclusions, van dibuixar com ens imaginem l'aire quan és dins i quan és fora de l'ampolla. Fem una nova activitat. Què tenim? Un núvol de sucre i un pot especial de la qual es pot treure tot l'aire que hi ha dins l'interior. I què farem amb aquestes coses? Un núvol dins del pot, traiem l'aire. Aquí van elaborar les nostres hipòtesis i pensem que quan li falti l'aire, el núvol es farà més dur i deixarà de ser esponjós. Però què passarà? El núvol augmentarà de mida. Está durísimo, madre mía. Mira, no sale. No sale. Veieu els globus? S'han fet grans quan traiem l'aire del pot i quan obrim el pot tornen a ser petits. Per què passa? Després de molt pensar vam dir que l'aire fa força sobre el núvol i per això l'aixafa. Conclusió. Per què passa? L'aire fa força sobre tots els objectes i éssers del món. Encara que no el notem, aquesta força s'anomena pressió. Volíem continuar demostrant més coses sobre l'aire. Què tenim? Pilota sense aire. Bàscula. I vam comprovar
comparar amb els pes d'una pilota plena d'aire. Una pilota en aire, una pilota sense aire pesa 262 grams. Una pilota en aire pesa 267 grams. És a dir, una diferència de 5 grams. Hem tornat a demostrar que l'aire pesa i per això fa força. A la classe van sortir noves preguntes com: l'atmosfera fa molts quilòmetres. Els nostres cossos notarien la diferència? A la vora del mar? A les muntanyes? Així que continuem investigant. Gràcies per la vostra atenció.